presentat. Primer de tot, agrair als autors que hagin volgut organitzar aquest acte aquí. Segon, agrair a Pompeonòmics i al Xarrup que faran la gravació d'aquest acte. I jo, en lloc de presentar el treball, que això ja ho fareu vosaltres, m'agradaria presentar una mica als autors, Adrià Aldomà i Albert Barquer. Sobre el treball es pot dir que aquests valors que poseu al final com a proposta d'honestedat, responsabilitat, esforç i excel·lència queden reflectits en aquest treball de reflexió, ni més ni menys, sobre els elements que condicionaran el futur de la societat catalana. El treball està basat en dades, en les enquestes de valors europees i catalanes i una bibliografia de molt ampli espectre. Però, clar, per temes tan ambiciosos és difícil que la bibliografia tingui l'espectre tan ampli com caldria. I s'aporten unes idees molt útils, especialment pels que creuen en una Catalunya que es pugui crear ex novo. Aquest tal vegada és el punt de partida que potser alguns consideren una mica ingenus. Però anem a presentar-los, Albert Barquer. Albert Barquer i Aldomà, 25 anys, ho diuen, són d'aquests estudiants que sempre es noten a faltar en una universitat. Ells van ser els creadors i els animadors del grup d'estudiants d'economia. Ells van ser els que van muntar una jornada dels estudiants que no s'ha tornat a repetir al curs 2011-2012. Són d'aquests bons estudiants en sentit molt ampli, no aquests estrategues de l'expedient. Afortunadament, la vida acaba recompensant aquesta minoria de bons estudiants de veritat. Comparteixen més coses, a part del grup d'estudiants d'economia, comparteixen uns interessos amplíssims. Francament, llegir el treball de fi de grau de l'Albert Barquer ens va costar temps i esforç i encara no sé si ho hem acabat d'assimilar. Comparteixen en el fons doctorant. Albert s'està doctorant en Cognitive Science al City University de Londres i Adrià s'està doctorant en Filosofia de la Ciència a l'Autònoma. I treballs concrets. Adrià, tinc aquest, el document que vas fer el 2013, té un document amb propostes molt concretes sobre com millorar el funcionament de la universitat. Si no dius qui ho ha fet, aquest document tothom s'ho pren amb una societat tremenda. Jo no dic que és d'un estudiant i tal, ho he repartit. Són propostes molt sensates sobre com la universitat pot contribuir a la societat, poden introduir millores en la gestió de coneixement i com es pot millorar la formació. D'Albert també tinc un altre document, a part del treball de fi de grau, a part de les neurocàpsules, és un col·laborador del periòdic, mensual, més o menys, mensual, treuen unes neurocàpsules molt ben escrites, però a part d'això, ell va ser un professor, un estudiant, acaba aquí, i l'any següent està de professor associat. I el primer any que dona classe queda entre el 10% dels millors professors d'aquesta facultat. Aquesta dada és pública, es pot dir. A veure, també en part s'explica perquè l'assignació de professors ajudants no sempre és idònia, perquè clar, nosaltres tenim una pedrera d'associats que ve de la gent que fa el doctorat i l'emparellament amb assignatures fa que no. Però bueno, no treu mèrit. La primera vegada està entre el 10%, llavors un altre escrit teu que es titula Aprendre, que tens propostes concretíssimes sobre com estimular la participació, sobre com millorar l'aprenentatge i tal, al igual que el document de l'Albert, són documents bases per tots l'equip de Ganal i que tenen altres elements d'aquesta universitat. Per tant, repeteixo, això, el treball el presenten ell, jo els presento amb ells, només enyorant que ja no estiguin aquí amb nosaltres, desitjant que tinguin la seva presència aquí, tingui continuïtat encara que sigui amb actes com aquest. Bueno, jo crec que amb aquesta presentació jo ja estic a gust, podríem deixar aquí si voleu. No, que després de la currada que ens han fet aquests últims mesos amb l'Adrià, ara us haureu d'empassar el rotllo al complet. Moltes gràcies, Vicente. A nosaltres ens fa una il·lusió tremenda i crec que parlo pels dos. O sigui, tornar a Pompeu perquè és com tornar a casa, és tornar a la mare. I més sobretot en el meu cas, ara que estic visquent a fora. O sigui que i avui que estem bastant entre família, gràcies a tots també per venir.
Per tant, jo crec que podem començar i imagineu-vos que se us presenta un projecte i us diuen ens agradaria fer un estudi escrit per joves i que explori i replanteja el futur en totes les seves dimensions. Dius, ai Déu meu, com ho ataco això, com ho plantejo, com ho desglosso. I el que volem fer abans de res és explicar-vos l'estructura que hem seguit i la metodologia que hem seguit. D'aquesta forma, d'una banda, explicarem la dialèctica que hem anat seguint al llarg d'aquest estudi, perquè ho pugueu entendre la forma en què s'exposen les idees i els conceptes, i d'altra banda, perquè creiem que és una declaració d'intencions de com creiem que s'han d'afrontar els reptes que ens venen i la forma en què s'han de tractar la informació en aquest cas. Un dels pilars claus que vam creure convenients o que s'havien de presentar en el projecte és el futur. A mi, si em permeteu, jo això de fer presentacions assentat no puc. No, és veritat. Un dels pilars fonamentals que havia de sorgir a l'estudi estava basat en el futur. Però, clar, el futur és ultracomplex, és un tema molt difícil de treballar, per tant, com el podem desglossar? Ens vam pensar, aviam quins constructes podem establir dins el futur per tal de poder-lo analitzar de forma més detallada. I això són els capítols que presentem a l'estudi. D'una banda hi ha cultura i societat, que van junts, d'altra banda hi ha economia, després hi ha un altre capítol que parla de coneixement, educació i ciència, i finalment n'hi ha un que parla de política. I la forma d'estudiar el futur és a través d'una metodologia que es diu fer estudis de prospectiva. I el que és una prospectiva, la definició d'un estudi de prospectiva es basa en la seva utilitat i és reflexionar sobre el present per poder decidir sobre el futur. I no es tracta de dissenyar o intentar descriure escenaris concrets, exactes, amb totes les variables que puguis aconseguir explicar, sinó bàsicament es tracta de plantejar hipòtesis i dissenyar escenaris els quals tenen una gran probabilitat d'ocórrer a través de tendències actuals i passades. Per tant, tenim un dels pilars fonamentals, que és l'estudi del futur a través dels estudis prospectius, i d'altra banda, el que volíem fer era un anàlisi de la nostra generació, de la generació I o millennials, com se'ls coneix. Per què ho volíem fer? Doncs perquè en realitat el que volíem arribar a descriure és com pensem i per què pensem d'una determinada forma, com decidim i per què decidim d'aquesta determinada forma i com ens comportem i per què ens comportem d'aquesta determinada forma. I això ho hem fet a través de l'enquesta europea de valors, que és un gran estudi que es fa des de la Unió Europea i nosaltres ens hem cenyit a la generació que nosaltres ens interessava i a partir d'allí hem anat desgranant els constructes que ens interessaven en tema de valors de la nostra generació i veure com afectava o quines conseqüències tenia en cadascuna de les dimensions del futur. Però el que ens vam, en quant a estructura, que realment ens vam trobar interessant va ser la relació entre l'estudi generacional i l'altre pilar del futur, entre la relació entre els dos i les tres megatendències que després l'Adrià us explicarà. Per tant, si comencem, el primer capítol parlem del perfil del jove actual a través dels valors, i això dels valors, per mi, al ser, com que em dedico a temes tan teòrics, matemàtics, computacionals, sempre m'ho havia pres amb una mica de recel, el tema dels valors, perquè em semblava una cosa bastant etèria, molt maleable, molt dinàmica, i em costava veure-hi, diguem, un concepte de rerefons bastant estricte i acadèmic, però
ara que m'hi he ficat a treballar, per tant, per pura ignorància meva, m'he adonat que no, que realment el que ens expliquen els valors són una tendència a adquirir certs comportaments a nivell social i a nivell individual i que es repeteixen entre els individus. Per tant, en realitat, és molt útil fer un anàlisi psicològic a través dels valors de la societat. Però clar, com repeteixo, és algo molt dinàmic, molt maleable. Per tant, ens hem de preguntar d'on venim i cap a on anem. I en tema de valors, hi ha hagut en les societats occidentals, aquest últim segle, una evolució, des de valors materialistes a postmaterialistes o postmoderns. Els primers ens parlen d'adquirir certes actituds o certs comportaments que volen adquirir una seguretat fisiològica, de supervivència, una seguretat econòmica, més de benestar material i de seguretat personal. Qui seria un exemple d'aquest tipus de valors i d'aquests constructes? Doncs segurament la majoria dels nostres pares. Crescuts en temps de transició, on els nostres avis els inculcaven als nostres pares uns valors molt segurs, molt estables, perquè poguessin desenvolupar una vida digna en aquell moment i en aquell context. Per això ha anat desenvolupant i nosaltres ja estem, diguem, en el camí de valors postmaterialistes, els quals ja han desenvolupat, diguem, han superat en certa manera tots aquests valors anteriors i s'han deslligat d'aquesta part més material per intentar aconseguir un benestar més afectiu, més emocional, més intel·lectual. Sí, en definitiva això, més benestar intel·lectual, afectiu i emocional. I ara us aniré descrivint res, això és un petit tastet. Realment, lo interessant és, a través de l'estudi que hem fet, és fer una lectura perquè és totalment introspectiva i fa gràcia realment descobrir-se un mateix a través de la lectura dels valors. Aquí només us faré un petit tastet dels diferents constructes. Per exemple, comencem per la família. Segons les dades, la família és una de les institucions per als catalans més importants. Això és el que diuen les dades. I aquí hi ha dos factors interessants a discutir. D'una banda, la majoria dels nostres pares han treballat tant pare com mare, per tant, la capacitat de consum de la família ha augmentat molt considerablement i la quantitat de despesa també, per tant, això ha fet augmentar, diguem, la capacitat que hem tingut d'oferir-nos béns materials. Si d'alguna cosa ens podem queixar a nivell general i pensant sempre en la normal, és que no ens ha faltat mai de res, o de molt poc. I això ens ha fet, a nosaltres, ens ha fet, a nivell d'actitud i psicològicament, ens fa no ser capaços de posposar certs plaers, el voler-ho tot bastant de forma immediata i, en definitiva, un cert punt d'hedonisme. Però és que, d'altra banda, també, els pares, com que estan treballant els dos, hi ha hagut una falta d'hores a la llar, per dir-ho d'alguna forma. Hi ha hagut molts moments en els que els pares, per temes laborals, no han estat suficientment hores amb nosaltres. I aquí hi ha la problemàtica de que per sentir-se bé ells mateixos ens han donat més llibertats o encara més béns materials. Per tant, aquí hi ha un error de concepció a nivell afectiu. No et puc oferir, ni que tot això sigui de forma inconscient, però no et puc oferir estar més hores amb tu, per tant, la meva forma de donar-t'ho és donar-te més llibertats personals o més béns materials. I això continua donant-nos a nosaltres aquesta perspectiva de més hedonistes i més d'aversió al compromís. A nivell de treball, també molt interessant la paradoxa que ens sorgeix.
el treball quelcom molt incert, ara mateix per nosaltres mateixos, però que a la vegada, com a institució que dona sentit bastant a la vida de l'individu, el lloc de treball, veiem que sorgeix, per exemple, molt el fenomen emprenedor. Per tant, si només busquéssim el treball com a variable de seguretat econòmica per després tindre una vida estable, això es contraposa amb el fenomen, per exemple, emprenedor tan culturalment assumit que tenim nosaltres mateixos. Si entenéssim el treball només com a seguretat econòmica, formaria part dels valors purament materialistes. Però és que el fenomen aquest emprenedor justament va en la direcció postmaterialista. Vull aconseguir aquesta feina perquè dona sentit a la meva vida, perquè és un projecte vital, perquè em sento bé fent això i perquè crec que és el que he de fer en aquest món. Per tant, sorgeix aquesta paradoxa de que tot i el context tan incert actual encara continuem volent cercar aquests valors més postmaterialistes. A nivell de societat, llibertat i identitat, doncs continuem amb la idea de l'hedonisme, de buscar la identitat no només a través del treball, de la família i dels nostres projectes, sinó a través, per exemple, en el cas català, de la identitat col·lectiva. I això és una cosa que ens mostren bastant amb les dades. És a dir, la identitat d'un individu es pot buscar a la religió, al treball, a la família, i en el nostre cas, si destaquem per alguna cosa, és per la identitat catalana. Som bastant catalanistes en termes generals i això, fins que no ho veiem assolit, ens genera com una pressió o una falta de llibertat, es podria dir a nivell psicològic. I després, evidentment, no podia faltar de cap altra forma el tema de valors digitals. És a dir, hem crescut purament en la revolució tecnològica d'una forma brutal, i això ha fet canviar totalment la forma en què entenem nosaltres mateixos i la forma en què ens relacionem a nivell social amb els no sé, i el tema de valors digitals, clar, fer una projecció a llarg termini continua sent molt complicat, però és que ja comencen a sorgir alguns fenòmens, com per exemple un que es diu FOMO, o Fear of Missing Out, que ens el provoquen en les xarxes socials. L'estar sempre permanentment connectat ens dona la sensació que ens estem perdent part de la vida, que ens estem perdent. Tu entres al timeline de Facebook, tu veus gent fent viatges, escapades superromàntiques amb la nòvia, sopars, farres, festes, i llavors a l'individu li dona aquesta sensació de que està passant tot a fora i la meva vida és absolutament merda. I aquests són alguns dels fenòmens que ens estem trobant per primera vegada nosaltres i que haurem d'anar veient com es va desenvolupant. I que, evidentment, afectaran a tot aquell pilar futur i totes aquelles dimensions que havíem mencionat al principi. Però si hi ha alguna cosa interessant i graciós, graciós com poc és, com a constructe del nostre perfil psicològic, és que som purament sense drogues i com papar. No, en realitat tenim una obsessió en la búsqueda d'experiències i de plaer, però molt descarat. I això sí que és purament postmaterialista. Diguem ja a nivells molt, molt elevats de valor postmaterialista, d'intentar buscar experiències i com més vívides i més potents siguin millor, sigui a través del que sigui. I evidentment parlo en termes generals, englobant tot. Però sí que busquem viatges que ens suposin
un canvi a la nostra vida, etcètera, etcètera, etcètera. No cal fer exemples com si teniu exemples personals propis. I aquí, si us hi fixeu, degut a la situació i el context actual, tot i aquesta progressió entre materialistes i postmaterialistes, creiem que hi ha un petit retrocés. I això és degut a la gran incertesa que estem visquent la nostra generació actualment. La família, el concepte de família que queda desdibuixat, perquè per nosaltres família suposa quelcom molt diferent del que suposava els nostres pares. A nivell de treball, incertesa absoluta, societat, identitat i llibertat, en el cas català, també incertesa absoluta, plena de canvis. A valors digitals ja ho he explicat. Per tant, creiem que tot i la clara progressió d'aquesta dinàmica, nosaltres plantegem que hi pot haver cert un petit retrocés i que no continuï avançant durant un temps i es quedi un pèl estancat per buscar una miqueta més de seguretat a les nostres vides i en el nostre entorn. I tot això s'estableix en el que es coneix com a clúster neomodern. I vaig rapidíssim amb aquest gràfic que es llegeix de la següent manera. En l'eix vertical tenim la gent que té tendència a parlar, imaginar i pensar sobre el futur i en contra la gent que està ancorada en el passat i no vol canviar. I en l'eix horitzontal tenim la gent focalitzada merament en l'individu, purament egocèntrics, i els que estan implicats socialment, o si més no, plantegen i volen reflexionar a nivell social. I fixeu-vos que nosaltres, el clúster neomodern és justament aquí. Gens ancorats en el passat, totalment oberts al futur i a repensar-lo, i tot i aquest hedonisme que és molt personal i molt individual i experiències subjectives, els nivells d'associacionisme, per exemple, que tenim entre nosaltres són molt elevats i la nostra implicació social, tot i que estiguem descontents amb la forma en què s'organitzi o no, a nivell polític, per exemple, però som molt proclivis a pensar en aquests temes. I ara li passo la paraula a l'Adrià. Bé, doncs, després d'haver analitzat com som els joves en l'actualitat,
ser una relació que és circular. O sigui, humans creen tecnologia que modifiquen els propis humans, tant a nivell físic, però sobretot a nivell psicològic, a nivell de la pròpia identitat de l'individu, a nivell de la intel·ligència de l'individu. Això és un element clau per entendre aquest punt. I també tenir en compte, quan analitzem, si hem de fer una projecció en el futur del progrés tecnològic, tenir en compte que el progrés tecnològic no avança en totes les direccions possibles. Això, per exemple, ens permet entendre, per exemple, perquè no hi ha cotxes voladors, per exemple, perquè si ja pots anar pel terra no cal anar per dalt, no? Però saber quines són les pressions competitives que estan causant el progrés tecnològic. I bé, llavors analitzem, ho farem de forma ràpida, però l'estudi està una mica més detallat, alguns elements importants del progrés tecnològic més concret, només destacar alguns aspectes que són realment importants, com és el cas de la intel·ligència artificial, que bàsicament són programes informàtics que permeten dur a terme tasques que en principi només estan reservades als humans, o sigui, tenen una capacitat d'analitzar informació, de prendre fins i tot decisions, que actualment és encara limitat, però d'aquí 20 o 30 anys possiblement estarà a un nivell similar als humans en molts aspectes. I un altre element que també volem destacar és el tema de la biotecnologia, o sigui, l'ús de la tecnologia per a modificar el propi cos humà i el que és més controvertit, la ment humana. El futur també serà això. Passem ara a analitzar l'altre vessant del progrés, el progrés científic. Definir també breument, el progrés científic podem considerar que és un augment del coneixement que tenim sobre el món. És d'esperar també en el futur un progrés accelerat en l'àmbit de la ciència, podem considerar per dues raons. O sigui, per una raó, perquè totes les entitats que estan en competència, tipus empreses, estats, universitats, etc., cada vegada necessitaran més generar coneixement, o sigui, major coneixement i coneixement de major rellevància per a aconseguir innovar en els seus processos. I l'altre aspecte que has d'esperar que generi un major progrés científic és l'anàlisi del propi progrés científic i l'anàlisi de com se pot millorar la manera com es genera el coneixement. Això és un aspecte que en el futur probablement anirà a més. He de dir només també que cal tenir en compte que el progrés científic anticipa el progrés tecnològic, o sigui que ens serveix, el progrés científic permet desenvolupar noves tecnologies, per tant és la base del progrés tecnològic, i a part, des del nostre punt de vista com a estudiants del futur, veure quin és el progrés científic ens permet anticipar quines són les tecnologies que podrien arribar d'aquí 5 anys o 10 anys. Un altre element a destacar és que esperem en el futur una pèrdua de control de com se genera coneixement. Què vol dir això? Doncs que progressivament els avanços tecnològics, tipus aparells de mesura, com per exemple el Large Hadron Collider a Suïssa, al CERN, que és una màquina impressionant, o els programes mateixos de simulació de sistemes o programes d'intel·ligència artificial que permetran als científics fer avanços molt més importants, però els científics o fins i tot els enginyers que dissenyen aquests programes, dissenyen aquestes tecnologies, no seran capaços d'entendre què està passant allà dins. El programa o la tecnologia estarà donant respostes, ens estarà sent útil, però no coneixerem com funciona això internament. És bastant paradoxal, però en el fons és com acabarà passant, que la ment humana no serà capaç d'entendre la complexitat de la pròpia tecnologia. Finalment, indicar que és un punt també molt important. El coneixement, tant científic com tecnològic, serà el recurs estratègic del futur. Una cosa que podem considerar que actualment ja pot semblar així, però ni governs ni ningú actua d'aquesta manera. D'aquí 20 o 30 anys estem gairebé segurs que tothom, empreses, governs, tothom estarà a veure qui aconsegueix tindre el coneixement més rellevant, i això donarà una posició de poder respecte a les altres entitats molt important. Això serà el factor clau. I bé, finalment analitzar el progrés social. El progrés social el considerem com és la complexitat creixent de les estructures socials dins el sistema humà, una creixent cooperació, una creixent organització entre, ja sigui a nivell empresarial o a nivell de tota la societat. Cal tenir en compte que el progrés social és
és la branca del progrés menys robusta, en el sentit que en alguns aspectes sí que hi ha progrés, però en altres no està tan clar. I també un altre aspecte important és que depèn bastant de la idiosincràsia, o sigui, el funcionament concret de cada societat o cada grup humà. Bé, en el futur esperem una pressió creixent per assolir progrés social, o sigui, aquesta pressió vindrà tant pels propis agents socials com poden ser ciutadans que volen un major benestar o volen que el sistema solucioni més problemes, les pròpies empreses o èlits que els interessarà que el sistema tingui major rendiment per poder competir amb els seus iguals, i un altre àmbit molt important que generarà pressió per assolir progrés social és l'àmbit tecnològic. O sigui, tot el progrés de les noves tecnologies forçarà a que la societat sigui capaç de gestionar això. O sigui, si no, serà necessari societats molt més capaces de gestionar un progrés tecnològic, que si no serà impossible que es pugui organitzar la societat al voltant d'això. I bé, al final, si esperem, actualment el progrés social és descompensat en el sentit que hi ha molt progrés, per exemple, en les empreses, perquè tinguin rendiment a nivell col·lectiu, però, per exemple, a nivell de l'Estat o a nivell, per exemple, del sistema educatiu, que després també en parlarem, el progrés que hi ha hagut és bastant baix o fins i tot inexistent en aquestes últimes dècades. I esperem, no és només una esperança que també, però per les pròpies pressions competitives, que hi haurà innovació en els fonaments del sistema. O sigui, coses que actualment es consideren estables i que seguiran estables, molt probablement no ho són. I bé, finalment indicar que el que nosaltres considerem com a progrés social no té per què estar relacionat amb el benestar humà. O sigui, en principi és possible que el progrés social porti major benestar humà, però això dependrà de com les societats siguin capaces de gestionar tot això. O sigui, pot ser que el progrés social només serveixi per augmentar el rendiment de certes entitats, però que això no repercuteixi de forma positiva en els éssers humans. És una qüestió que en el futur no quede clara en aquest sentit. I bé, finalment, l'última megatendència, que és la globalització i virtualització. Bé, la globalització ve marcada per en el futur una probable reducció dels costos de l'energia i el transport. Sobre l'energia, aquesta última dècada o dos, si no s'ha donat, el cost de l'energia ha augmentat, però esperem que sobretot a llarg termini el propi progrés tecnològic acabarà produint fonts d'energia netes i barates. Això no és simplement una assumpció nostra, sinó que si analitzem a nivell històric, no les últimes 2 dècades, però analitzem, per exemple, l'últim segle o fins i tot l'últim mil·lenni, hi ha una tendència claríssima de que el propi progrés és capaç de generar fonts d'energia cada vegada més barates o que tenen més utilitat. Una altra vessant de la globalització que cal destacar és l'aspecte cultural. O sigui, els gustos i els costums a nivell mundial tendran a convergir, la gent cada vegada tindrà més relació amb cultures d'altres llocs del món, amb persones d'altres llocs del món. Hi haurà molta mobilitat a nivell laboral, d'individus, de viatges, etc. I això, la conseqüència serà que s'establirà el planeta com a marc de referència. O sigui, els individus, l'estat-nació ja no serà l'element de referència de l'individu, sinó que serà tant de l'individu com de les empreses, o sigui, a nivell planetari, o sigui, som del planeta Terra. Tot i així, tot i la pèrdua de pes de l'estat en termes culturals o de cohesió, seguirà mantenint el poder polític. Això després ho analitzarem. I finalment l'altra tendència, que és potser més interessant perquè està menys vista, és el tema de la virtualització. Si la globalització es caracteritza per una reducció de les distàncies, la virtualització és una absència total de distància. I bàsicament, actualment ja ho podem veure, ja ho experimentem, però d'una forma encara rudimentària. D'esperar que en el futur hi hagi, sobretot més a llarg termini, 20 anys o 30 anys del que hem analitzat nosaltres, hi haurà una integració brutal del que és el món real amb el món virtual. En aquest sentit, serà indistingible i tot. O sigui, tot el que pots fer des del món virtual podràs fer tot tipus de coses al món real, des d'un punt del planeta, modificar qualsevol cosa d'un altre lloc del planeta i al revés. O sigui, des del món real podràs estar en comunicació permanent amb el món virtual. Això estarà totalment integrat.
I bé, després d'analitzar el primer capítol de les megatendències, analitzem ja el que és l'economia. Bé, primer només donar una breu descripció del que és l'economia. Ens hem centrat sobretot en l'anàlisi del mercat, que és el principal sistema que determina la configuració de l'economia. Destacar que el mercat és el principal sistema que tenim actualment d'entitats en competència. Què vol dir això? Que és el principal sistema que està generant rendiment dins de la societat. I això d'una conseqüència clara és que el mercat potencia enormement les megatendències que hem analitzat anteriorment. Progrés, globalització, etc. Destacar que és un sistema autoorganitzat, o sigui, el mercat no hi ha ningú darrere planificant, òbviament, sinó que és la pròpia interacció de les persones, les empreses que estan prenent decisions, acaba generant una dinàmica a nivell de sistema que és un rendiment que no depèn de ningú, que és la pròpia dinàmica. És important després que ho contrastarem amb el sistema polític, que és contrari a això. I finalment destacar alguns dels límits del mercat, com poden ser les externalitats, és a dir, que la pròpia activitat, per exemple, d'una empresa pot perjudicar o beneficiar un altre, però que aquest perjudici o benefici no entra dins de la presa de decisió, per tant, no es té en compte dins del mercat. Després hi ha problemes d'informació, per exemple, a l'hora d'un consumidor va comprar un producte, no té informació completa de si aquest producte és de bona qualitat, de si durarà el temps que ell espera, etc. Un altre problema és el de límits de capital, o sigui, el tipus de projectes que són molt bèsties en el sentit que requereixen molts recursos, el seu retorn econòmic és molt a llarg termini, el mercat té moltes dificultats per dur-lo a terme. Té límits en aquest sentit. I per últim, el límit més important és el conflicte d'interessos que s'estableix entre, per exemple, una empresa que el seu interès és augmentar beneficis i el que poden ser els consumidors. Llavors, el propi mecanisme competitiu del mercat tendeix a corregir aquests conflictes, però és que en alguns casos no és capaç de fer-ho totalment i veurem que en el futur això es pot accentuar. Per tant, aquests límits és important tenir-los en compte per veure si en el futur això empitjora o no. Ara ho analitzarem. I bé, ara passarem a veure alguns factors concrets d'influència de l'economia del futur. Bé, parlar primer de globalització i geografia, bàsicament que cada vegada el mercat serà més a nivell global, ja ho hem dit, la tendència és a la liberalització també del comerç, i a nivell geogràfic les entitats que acabaran prenent importància són les ciutats o les metròpolis, o fins i tot les coneix també com a megaregions. Són els àmbits on se pot produir sinergia entre els diferents sectors i hi ha un fenomen de clúster. Seguidament, també un factor important és la ciència i la tecnologia. El progrés científic permetrà una producció de béns i serveis que ara són inimaginables. Un altre element important és com la demanda del futur afectarà el mercat, per exemple, quin tipus de béns demandaran els consumidors futurs. En aquest sentit, tenint en compte l'estudi dels joves actuals, creiem que el futur estarà marcat per una demanda, sobretot no tant de béns materials, sinó d'experiències. El que voldrà el consumidor futur és experiències que podran vindre mediades per béns materials, però el que important serà l'experiència subjectiva que li produirà en el consumidor. I un altre element important de demanda també serà els temes mèdics, sobretot per un tema demogràfic, els temes mèdics, temes també de tot el que sigui a nivell biomèdic, hi haurà molta demanda en aquest camp. Un punt que sí que ens agradaria aprofundir més és el tema del treball del futur. S'espera una gran automatització de molts processos que actualment produeixen persones. Va sortir recentment un estudi de la Universitat d'Oxford que indicava que les tres característiques d'un treball que és difícil que sigui automatitzat és un treball que necessita o intel·ligència creativa o intel·ligència social o una manipulació a nivell físic
molt precisa. Per exemple, el tema creatiu podria ser un investigador o algú que es dediqui a màrqueting, un tema d'intel·ligència social, en relacions públiques, és difícil que una màquina ho substitueixi, i l'altre, l'exemple de la manipulació així més precisa és un cirurgià. És difícil. Si el cirurgià, sí que hi ha les màquines que fan l'operació, però el cirurgià està darrere, doncs prenent les decisions. I bàsicament, i després d'analitzar els treballadors, analitzar també com pot evolucionar el management i el funcionament de les empreses. Bàsicament esperem com la tecnologia, programes d'intel·ligència artificial, programes de simulació de l'entorn, tindran molta importància en el funcionament de les empreses. I també esperem que les empreses cada vegada tinguin una obertura més gran de mires en el sentit de veure, de trobar oportunitats en l'entorn, veure els consumidors quins són els béns que demanden, perquè també tenint en compte, com he dit abans, que les entitats tendiran a la innovació. Explotar una estratègia present o una estratègia que ja està establerta cada vegada tindrà menys rendiment per la curta durada, per la innovació cada vegada més ràpida. L'important serà saber innovar, saber trobar noves oportunitats. I un aspecte també molt important en el futur, a part que és bastant robust, és el de la demografia, sobretot en països... És problemàtic sobretot en països desenvolupats amb baixa natalitat, com el cas de Catalunya, i en aquest aspecte esperar que hi hagi una menor població treballadora i molta més gent en situació de dependència per la seva elevada edat, i en aquests casos és molt important el que és l'atracció del talent, o sigui que un país, una economia sigui prou productiva, prou dinàmica per atreure talent de l'exterior, sobretot si a casa, diguéssim, no té una bona base demogràfica. I en aquest sentit és molt problemàtic a llarg termini el fenomen actual d'emigració. És una situació que si no es reverteix en els pròxims anys pot fer molt mal a llarg termini. I finalment, parlar del medi ambient, és possible que vagi empitjorant situacions com per exemple el canvi climàtic o la pèrdua de biodiversitat a nivell planetari, però tampoc, a nivell, d'aquí 20 o 30 anys tampoc esperem que hi hagi unes conseqüències greus, sinó que les conseqüències són encara més a llarg termini. I en aquesta qüestió també és important destacar que dependrà de com a nivell global se gestioni tot això, si és possible arribar a pactes globals per corregir aquestes situacions o no, això també queda a l'aire. Bé, llavors veure, després d'haver assenyalat tot això, veure quines seran les qüestions importants del sistema econòmic del futur. O sigui, veure quins problemes poden ocórrer en el mercat del futur. Un aspecte que serà important a gestionar és el tema de la desigualtat. Hem parlat d'automatització. Què vol dir això? Que les persones que siguin substituïts per màquines tendran a perdre nivell poder adquisitiu, en canvi les persones, aquestes ja són persones que normalment són les que cobren menys, i les persones que es complementen amb les màquines, que també són les que tendeixen a cobrar més, encara cobraran més per aquest procés d'automatització. Un altre fenomen de desigualtat és la globalització. En ser tu capaç de... Tu pots ser un guanyador a nivell global, el que et dona unes oportunitats immenses d'arribar a dalt, però també el que fa la globalització és que hi hagi més competència. Per tant, si tu no ets prou bo o tens problemes, també és més fàcil de perdre posicions. I un aspecte que és clau en el tema de desigualtats, el més important, és el tema tecnològic. O sigui, el problema de desigualtats no és només tots els recursos disponibles que tu tens per comprar béns, sinó quins són els béns que tu pots comprar. Perquè actualment, els béns de luxe, la diferència entre béns de luxe i béns normals, a nivell pràctic tampoc és tan gran, però en el futur, per exemple, d'avenços biotecnològics, d'avenços que, per exemple, permetran augmentar la teva pròpia intel·ligència, hi pot haver un problema greu de persones que tenen grans recursos econòmics que es podran permetre augmentar el seu rendiment, augmentar la seva intel·ligència, augmentar la seva vida, i la gent que no tingui recursos no s'ho podrà permetre, això. Llavors, i el propi procés, clar, si tu ets capaç d'augmentar el teu rendiment a través dels seus propis recursos, això encara accentua més les teves capacitats de competir versus els altres que no són capaços de pagar-se això. Per tant, aquí, això hi haurà
és molt important saber gestionar això en el futur, que aquí hi haurà problemes. I un altre tema important és el de la influència de les entitats que competeixen en el mercat. O sigui, el progrés tecnològic ens permetrà un nivell d'intervenció en el món que ara és inimaginable. Llavors, això què vol dir? Que les empreses, que el seu objectiu és maximitzar beneficis, faran, en principi és en el seu interès fer tot el que faci falta per aconseguir això. I si les tecnologies els permeten, per exemple, manipular els consumidors, però actualment ja en certa manera passa, tenim publicitat de que intenta manipular a nivell emocionalment el consumidor, però si tu ja tens unes tecnologies que poden anar directament al cervell i manipular les parts del cervell que poden crear el desig de compra, és un exemple. Doncs clar, els problemes que es presenten són molt més grans que en l'actualitat. Per tant, la capacitat d'influència de les empreses, que són els agents que tenen interessos en el mercat, també és un aspecte que serà molt problemàtic. I bé, doncs la pregunta és com podem gestionar això? Perquè el problema d'aquests factors és que el propi mercat no és capaç de, en alguns casos potser sí, però en general no és capaç de gestionar això perquè el propi mercat està configurat d'aquesta manera. Les entitats, com que té un funcionament emergent, ningú decideix aquí, per tant, ningú pot controlar el que està passant. Com gestionem això? El problema és que actualment no tenim eines per gestionar, ho fa l'Estat, però l'Estat actualment no té la capacitat, ni molt menys, de gestionar el que vindrà, per tant queda a l'aire com es podrà gestionar això. Després ho tractarem a nivell polític. I bé, finalment, analitzar el futur de l'economia catalana. Dins l'economia catalana identifiquen 3 aspectes amb gran potencial: la situació geogràfica, tenir una marca de reconeixement a nivell mundial, que és Barcelona, i la tercera és una posició, tot i que encara prometedora, però encara queda molt a fer en temes de recerca i d'economia del coneixement. I aquí hem fet una mica una xarxa d'influències per a remarcar que el més important és saber trobar les sinergies entre els diferents elements. Per exemple, potenciar l'economia, la recerca pot permetre, l'economia del coneixement pot permetre potenciar la indústria, ser més competitius, atraure talent, a la vegada si som capaços de produir una cultura de qualitat, com pot ser innovació cultural, doncs això també repercutirà en una major atracció de talent i una major qualitat de vida. Per tant, està tot relacionat i cal tindre en compte aquestes relacions. I bé, ja això és tot el que volíem analitzar el tema econòmic i ara parlarem de la qüestió educativa de la recerca, que creiem que és clau en el futur i que l'Albert ens explicarà. Molt bé. Bé, fins ara, al principi de tot hem vist anàlisi psicològic de l'individu, després hem vist les 3 megatendències i ara hem vist el primer capítol d'economia. Se'ns fa molt difícil explicar certs detalls perquè l'estudi és bastant profund i exhaustiu i a l'hora de presentar-ho en aquest format es fa difícil. Però la gràcia és veure com aquell anàlisi psicològic de la nostra generació que us comentava al principi es relaciona juntament amb les 3 megatendències per exemple, en totes aquestes coses que l'Adrià us ha anat explicant d'economia. Potser no queda gaire clar a l'hora d'exposar-ho aquí, com també ens passarà en els propers capítols, però a través de l'estudi justament aquesta és la gràcia de la unió de tots aquests factors i pilars que hem anat construint. Ara, volem parlar d'un altre capítol, coneixement, educació i ciència. Bàsicament, el que parlarem és generació i transmissió de coneixement. I deixeu-me començar parlant d'un dels pilars de l'educació i que fins ara només s'entén com a transmissió, o sigui, com a institució per transmetre el coneixement. I a hores d'ara tots estem bastant d'acord que és algo que comença a ser bastant caduc, en el sentit de que sabem que tard o d'hora es farà una reforma molt bèstia i que canviaran realment els conceptes principals i fonamentals de l'educació. Bàsicament, per 3 fases, o sigui, per 3 característiques. Una, perquè l'educació es centrarà en comprendre's a l'individu un mateix, comprendre's a un mateix
sigui a través d'educació emocional, autocontrol, autoaprenentatge, etc., sigui també per entendre l'entorn social de l'individu a través de l'empatia, com tractar amb la gent, lideratge, treball en grup però de forma molt més exhaustiva i molt més profunda del que es fa actualment, i finalment com viure en un entorn hipercomplex que serà el que ens tocarà viure. I amb tots aquests factors la tecnologia evidentment serà la variable per excel·lència que afectarà aquestes tres fases que us he dit d'entendre l'individu, entendre l'entorn social i els demés i entendre sobretot l'entorn més complex. Per tant, la tecnologia a nivell educatiu serà brutal i algú que no sàpiga, que actualment no sap llegir, d'aquí uns anys serà qui no sap programar, no sabrà moure's en un entorn purament tecnològic i serà algo que ens hi trobarem, que ara ens pot semblar una mica de ciència-ficció, però és que serà algo totalment bàsic. I per tant, si us hi fixeu, l'educació agafa aquesta perspectiva també que parlàvem abans de metanivells. No estem educant habilitats concretes a l'individu, sinó que l'estem educant amb habilitats per a que ell mateix adquireixi unes habilitats més concretes. És un nivell molt més alt. I el mateix passa amb la recerca. Es dedicaran molts més recursos, no en camps de coneixements concrets, sinó en metanivells, és a dir, com s'organitzen els grups de recerca en si, com es genera realment el coneixement i com s'organitzen els investigadors entre si, per d'aquesta manera entendre com circula el coneixement i com es pot encara treure molt més rendiment de la ciència. Per tant, el punt comú és innovació i tots aquests nivells molt més abstractes que nosaltres els anomenem meta, en aquest cas meta-innovació. I després, en l'estudi també, i ara passaré molt ràpid perquè anem una mica justos de temps, parlem per exemple de temes com la multidisciplinarietat. Evidentment és algo que anirem veient i anirà augmentant de forma cada vegada més exponencial. Estudis de diferents camps de treball i d'investigació col·lapsaran per col·laborar entre ells, donant encara un coneixement molt més complex i més profund. I per exemple també parlem de com evolucionaran per exemple les ciències naturals, que evidentment per una de les megatendències, progrés tecnològic brutal, inimaginable en cert sentit saber què pot arribar a passar d'aquí 20-30 anys a nivell de coneixement en ciències naturals, però també considerem molt important l'evolució que tindran les ciències socials. S'hi dedicaran grans recursos perquè realment el que ens expliquen és com ens organitzem com a societat i cada vegada més complex ens interessarà saber com ens organitzem nosaltres mateixos i una unió cada vegada més gran entre ciències socials i ciències naturals. Això no vol dir que les desbanquin, ni molt menys, sinó que aportaran tota aquella rigorositat, tots aquells fenòmens empírics demostrables que els hi falta en certa manera, per exemple, ara mateix a les ciències socials. I sense anar més lluny, ja que estem a Facultat de Ciències Econòmiques, i així també escombro cap a casa, Behavioral Economics, economia del comportament, hi ha assumpcions tremendament gegants sobre com es comporta l'individu i a poc s'aniran adquirint i inserint tots els conceptes de com la gent decideix, per què ho fa d'aquesta manera, ciències cognitives, neurociència, per després poder explicar o tindre una base de coneixement, per exemple, en aquest cas economia, molt més realista. I ara ja passem a un altre dels capítols de l'estudi i és sobre societat i cultura. I deixeu-me que us ho expliqui a través d'aquest mosaic
i d'un concepte que m'agrada molt que es diu cultura sinestèsica. Ho hem anomenat així. La sinestèsia és un fenomen, torno a escombrar cap a casa, és un fenomen psicològic que tenen certs individus en el que escolten una olor, per exemple, veuen un so, és a dir, la relació entre els sentits es difumina molt. I això, aquest concepte, el que volem dir amb aquest concepte és que arribats, per exemple, en cultura artística, arribats a nivells tan alts de llenguatge cultural, el que es farà serà una unió entre ells. El que s'intentarà és barrejar, com que cadascun haurà evolucionat tant, el que es farà és unir-se entre ells, barrejar-se entre ells, per adquirir noves experiències, nou oci. I un exemple, per exemple, molt recent, no sé si coneixeu, és un documental, pel·lícula que han tret els germans Roca, el sèrie de Can Roca, que es diu El Somni, juntament amb Fran Aleu. Us el recomano perquè és l'exemple claríssim del que volem dir a nivell artístic de cultura sinestèsica. Han creat, així de forma resumida, com una òpera a través del menjar, de la música, de l'art, de la poesia, del llenguatge audiovisual. Per tant, és el que us estava explicant, llenguatges culturals tan alts que s'han d'unir entre ells per crear coses noves. Cultura del rendiment, doncs, en la línia del que m'ha estat explicant de les megatendències, l'individu cada vegada, vist acompanyat i facilitat per grans fenòmens tecnològics, tindrà la tendència a voler augmentar el rendiment d'ell mateix, del seu entorn. A nivell més de tecnologies i comunicació, parlem en el projecte sobre quin és el tipus de premsa que vindrà, totalment adaptativa. És a dir, el format, no hi haurà un format típic, el format de la informació s'adaptarà al nostre entorn i en el moment que estiguem. Informació anticipativa. Els programes d'intel·ligència artificial preveuran quin tipus d'informació volem consumir i se'ns l'oferirà. Parlem de diferents conceptes que estan en aquest projecte. I després, tota aquesta part del mosaic és més filosofada i a mi m'agrada molt perquè parla ja no del moment d'aquí 20-30 anys, que és la forma en què presentem l'estudi, sinó les expectatives que pot tindre un individu d'aquí 20-30 anys amb el concepte de què vol dir un ser humà, com impacta la tecnologia en el meu món i totes les conseqüències que això implica. Quina concepció tindré de mi mateix i del món que m'envolta i què realment, quin sentit té l'existència si perdo el concepte d'humà. És a dir, el concepte de transhumanisme o de singularitat tecnològica el que ens diu és que arriba un moment que per pressió tecnològica el ser humà i la tecnologia es fusionen i dona peu a quelcom molt complex i que superi totalment el concepte que es té actualment d'humà. Perquè les habilitats que suposa la unió entre individu i tecnologia es veuen molt superades pels conceptes que tenim actuals. I per tant tot això dona peu a fer reflexions sobre el sentit de l'existència, concepció del món i què vol dir en realitat, en poques paraules, què vol dir ser un individu. I ara torno a passar a Adrià, parlarem de la política, un altre dels capítols. Finalment aquest és l'últim capítol de la perspectiva, que és com pot ser l'estat del futur, l'estat i l'organització política en general. Bé, partim d'uns problemes actuals que actualment ja són greus, d'aquí 30 anys és impossible que l'estat segueixi igual perquè ens esfonsaríem tot, vull dir, no és sostenible. Que és el problema greu de rigidesa, si l'estat
està pensat per afrontar problemes estables, o sigui, problemes ja predeterminats, i la seva capacitat d'innovació és pràcticament nul·la. Un futur que es preveu d'un progrés accelerat és impossible que pugui ser gestionat per una institució que no és capaç d'innovar. I partint d'aquests problemes ja de base, o sigui, què haurà de fer l'estat del futur? O sigui, quins són els problemes que haurà de gestionar? En aquest sentit, ja hem analitzat una mica a nivell econòmic del mercat, o sigui, la potència creixent de les entitats, com se podrà gestionar això, a nivell, ara ho ha parlat l'Albert, a més a nivell cultural, de tot el que ens permetrà fer la tecnologia, com això afectarà les creences de l'individu i com l'Estat podrà gestionar això. Els reptes són titànics en aquest sentit i per tant, per dir que hi haurà segur un canvi segur en com funciona l'Estat. El problema aquí és que probablement hi haurà estats que seran capaços d'adaptar-se, se refundaran o el que sigui, o introduiran millores en el seu funcionament per a ser més innovadors, i altres grups humans és bastant probable que no siguin capaços de fer front a tots aquests reptes i creiem que hi haurà en alguns casos greus problemes d'inestabilitat i de sostenibilitat del sistema. Ja veurem com es podrà solucionar perquè la gestió no serà fàcil. I un altre aspecte que volem considerar, que és una mica complicat, és considerar com poden evolucionar les creences i les ideologies en el futur. Actualment el sistema polític està determinat en gran part per les creences dels individus, per les creences dels agents polítics, i veure com això pot evolucionar en el futur. I mencionar només, és una mica controvertit, però creiem que és important, que és que tal com s'entén actualment el liberalisme, sobretot els principis filosòfics que el fonamenten, són insostenibles i canviaran en el futur, per dues raons. Per un costat, la qüestió del lliure albir estarà qüestionada per la tecnologia, unes tecnologies que cada vegada més capaces de manipular el propi individu, que seran capaces de definir els gustos que tu tens, de canviar-te la teva presa de decisions. Això posarà en dubte total què és el lliure albir, si la tecnologia te pot influenciar d'aquesta manera. Per altra banda, el progrés científic també posarà en qüestió el lliure albir, tot el progrés que vindrà de les ciències naturals, que té una visió més materialista del món, no té lloc, aquell lliure albir no hi ha lloc allí, perquè és tota una causalitat que no hi ha espai per fer això. I a part d'aquestes qüestions més conceptuals, hi haurà una altra qüestió, que és que els fonaments d'aquest del liberalisme sí que cada vegada seran menys útils, perquè actualment els fonaments de llibertat són útils a nivell de rendiment, a nivell del mercat. La llibertat del mercat permet un gran rendiment, però en el futur la necessitat de gestionar tots aquests sistemes farà que la llibertat ja no serà el valor que permetrà les entitats de major rendiment. O sigui, les entitats de major rendiment seran les que siguin capaces d'intervenir en els sistemes d'autoorganització com és el mercat, intervenir-hi per a potenciar-los. O sigui, com se pot intervenir sense acabar una llibertat, perquè la llibertat és necessària perquè hi hagi el procés d'autoorganització, però caldrà intervenir per augmentar el rendiment. Llavors passem una mica a analitzar com això pot tindre lloc. Si era necessari millorar el sistema, doncs parlem d'actualització del liberalisme, que és una concepció, si la llibertat no és un aspecte filosòfic o eteri de que la persona és lliure perquè és humà, perquè hem parlat de la qüestionament dels humans, sinó que la llibertat vindrà del coneixement que la persona té del món. O sigui, és tu, els coneixements que tens sobre el món, el que et permet analitzar i prendre decisions. I, òbviament, tu prens decisions també perquè tens una voluntat, tens unes motivacions, però és el coneixement que et permet saber com dur a terme aquestes motivacions, o sigui, com són els objectius. Per tant, el que és molt possible és que aquesta actualització del liberalisme potenciï el que deia l'Ono. En conseqüència, tingui el que hem anomenat potenciació de l'individu. O sigui, que els sistemes d'organització, i això ho hem parlat una mica en l'educació, potenciïn les capacitats de l'individu. O sigui, li donin més coneixement, que sigui més capaç sigui més hàbil a l'hora de prendre decisions, etc. I això a nivell col·lectiu es desenvolupa en el que anomenem democràcia deliberativa, que
desenvolupem bastant en el treball. Aquí anem passat el temps, ja no cal parlar gaire, però bàsicament és una democràcia en què els ciutadans són capaços d'establir un debat profitós en què la informació circula i que això permet assolir decisions col·lectives que són molt més efectives i que per tant creiem que podria ser útil i podria funcionar a l'hora de gestionar tot el progrés que hem dit que s'ha de gestionar i que és molt complex. Això està bastant més argumentat en el text perquè així dit així de cop sembla que com se pot fer això, sembla bastant ingenu. I finalment parlar breument sobre el futur polític de Catalunya. Si per nosaltres postular d'aquí 20 o 30 anys com serà el futur polític de Catalunya, en realitat no ho sabem, o sigui, és impossible, depèn de moltes variables que no tenim ni idea, però bàsicament era una reflexió de la situació actual i com pot evolucionar en el futur. I bàsicament bastant probable, donada la situació actual, que el futur de Catalunya passi per la constitució d'un estat, ja sigui un estat dins de l'estat espanyol o un estat independent, això encara no està clar. Diguéssim, assenyalar només que és important, quan nosaltres per prendre aquesta decisió, analitzar els pros i contres a llarg termini, perquè molts cops es centra el debat en el que pot passar al curt termini, però realment l'important és una decisió permanent, l'important és a llarg termini, d'aquí 20 o 30 anys, com això pot afectar. I bé, finalment, l'últim punt que és el més important és que la constitució d'un estat per a Catalunya és una oportunitat. No vol dir que necessàriament les coses hagin d'anar bé, perquè no se sap, però és una oportunitat per reformar totes les coses de l'estat que, com hem dit, no funcionin en el futur, o sigui, encara funcionaran menys, o sigui, és insostenible. Per tant, ja anticipar-nos a això i dissenyar un estat que estigui ja adaptat al segle XXI. I finalment, he fet una proposta així, una mica així sintetitzada de com podria ser un sistema que funcionés, que realment funcionés millor. Llavors, hi ha una mica els fonaments del sistema, que serien uns valors a nivell individual que permetin un major rendiment de l'individu, sobretot un coneixement, que l'individu sigui capaç de pensar críticament i d'absorbir coneixement, que hi hagi capacitat d'innovació, també és clau, i finalment que hi hagi una organització col·lectiva que permeti prendre les decisions necessàries a nivell col·lectiu. I doncs això, en 4 pilars, que el futur ha de passar bàsicament per aquests 4 pilars: educació, recerca, economia del coneixement i democràcia deliberativa. Per acabar, només destacar alguns punts principals de l'estudi que volem remarcar. El tema de gestió del progrés és clau. Actualment, amb les mecanismes d'estructures que tenim actualment, és impossible que puguem gestionar el progrés que ens ve damunt. I si volem tenir un futur que sigui, sobretot els que som joves, que volem un futur que és prosperar i tindre un futur que puguem viure bé, és imprescindible una millor gestió a nivell col·lectiu, si no, no ens en sortirem. I en segon lloc, destacar el tema de la innovació. És importantíssim la capacitat d'innovar en tots els aspectes de la societat, sobretot innovar, com he dit, en els temes col·lectius i de progrés social, i la innovació i metainnovació, o sigui, innovar en els propis processos d'innovació. Ja és un factor molt important pel futur. I bé, l'Albert acabarà amb una última reflexió. Sí, no, bé, aviam. Clar, es fa molt difícil ara presentar-vos com 3 frases o 3 conclusions després d'un estudi tan multidisciplinar i amb tants conceptes. I realment em sap greu que, evidentment, en 1 hora i mitja haguem d'explicar 40.000 conceptes de camps de coneixement totalment diferents, que justament és algo que lluitem en contra, perquè el que ens agrada a nosaltres és aprofunditzar el màxim possible en cada una d'aquestes dimensions. Per tant, ens sap greu a vegades potser sonar ingenus en certs conceptes, en certes idees que expressem. Per tant, animem i us demanem que us llegiu el dossier, que sortirà publicat la setmana que ve, segurament també serà en format digital,
Però bàsicament, si haguéssim d'explicar o de concluir d'alguna forma, el que hem fet és exposar d'alguna forma totes aquestes idees, presentar-les per a que realment reflexioneu o reflexionem sobre elles, i 3 missatges. Un, reflexionar sobre el present per poder decidir sobre el futur, trencar l'estatus quo actual amb noves idees, nous coneixements, noves propostes i finalment que això, tot aquest treball, serveixi com una canalització del canvi, que ens ajudi d'alguna forma. I si us haguéssim d'animar d'alguna forma, com ja hem dit, la generació 2014, com es titula el treball i el projecte, podríem dir alguna cosa tipus som-hi, tots podem, si ens aixequem ben d'hora, però sabem que som tots nosaltres purament hedonistes i busquem el plaer, per tant us diguem que comenci la festa. Merci. Bueno, tenim temps, no?, per preguntes. Gina Giró. Bueno, a veure, o sigui, pot semblar que és, diguéssim, que és més a nivell normatiu, alguns aspectes sí que són a nivell normatiu, això ho comentem al treball, però la reflexió general és més a nivell descriptiu. Quin és el tema? Que això està basat en dir la pressió per augmentar el rendiment i la pressió competitiva acabarà provocant aquests canvis. O sigui, en el fons el canvi només té lloc quan no hi ha cap altra alternativa que s'esfonse tot i dir, bueno, o s'esfonse tot o canviem, no? Llavors, el que considerem nosaltres és, no sabem quan vindran aquests canvis, però en molts aspectes al final s'acabaran donant i si no es donen... Provoquem-nos. No, però hi ha la versió que es donen i passa això, l'altra versió és que no es donen i seria que en alguns casos ho hem dit, hi haurà una descomposició del sistema, és bastant possible, no a nivell mundial, perquè la gestió a nivell mundial està bastant ben pensada, jo crec. Les èlits ja vigilaran que això no passi, però en alguns països sí que pot passar. Esteu fent sortir l'Adrià apocalíptic ara mateix. No, és que... No, però sí, i en realitat el projecte aquest també és com una declaració d'intencions. Tant de bo. Merci. Podríem
sigui, en general estic bastant d'acord amb tu, però això hem considerat que el procés actual és una oportunitat, o sigui, no hem dit, jo hem dit, o sigui, el que pot passar a nivell català d'aquí 20 o 30 anys no ho sabem, esperem que sigui millor, no? Però bé, a saber. Llavors, què diem? O sigui, que és una oportunitat per replantejar qüestions que és imprescindible replantejar-les, o sigui, no sabem si aquesta oportunitat s'aprofitarà. O sigui, a l'estudi no diem que hagi d'anar millor, o sigui, això ho deixem, diguéssim, obert, perquè tampoc no podem dir res nosaltres. Només diem que és importantíssim aprofitar això. I també una qüestió que també mencionem, que no he dit jo ara, és que l'oportunitat també és aprofitar aquest procés per ja generar un debat públic i hi hagi ja una democràcia deliberativa ja embrionària, o sigui, utilitzar el que seria una constitució de nou estat que generi tot un debat a la societat, experts opinant, etc. Això ja crea un moviment, una dinàmica que encengui, diguéssim, un debat que ja és perpetuari en el temps. Clar, o sigui, si això passarà no ho sabem, per tant només donem aquesta oportunitat, però bueno, és bàsicament com tu ho veus. Sumo a la resposta. Bueno, doncs si no tenim cap cosa, gràcies a tot i esperem que estigui penjat per acabar-ho de llegir. Bueno, gràcies.